va ser tan ràpid, però tant, que no dona temps a res, ni a frenar, ni a reaccionar, ni... Bé, a res. Aleshores, jo l'únic que vaig poder fer va ser apretar, fer força i fins que vaig rebre l'impacte, no? Així és com la Mireia relata l'accident de moto que ara fa uns anys la va deixar en cadira de rodes. Ho fa davant de futurs conductors, en el marc del canvi de marxa, una campanya que pretén conscienciar els més joves dels perills de la carretera a través d'experiències reals. La meva intenció és que, com a mínim, mitjançant el meu testimoni, doncs, intentin tots aquests joves prendre una miqueta de consciència de que tothom podem tenir accidents i que, sobretot, doncs, que vigilin, que tinguin una miqueta de seny, no? I que vagin amb compte. Li vam preguntar si eren els pares de nom i cognoms i amb una expressió d'ulls ens van confirmar que sí, que ho eren. I els vam deixar caure la bomba. Els vam dir que no tornaria mai més la seva filla a casa. Nosaltres fem aquesta doble pinça. Per una banda, treballem, estem al carrer, fem presència i corregim infraccions, però per altra banda, tant o més important, és una tasca pedagògica dirigida a tots els col·lectius, en aquest cas a la gent més jove, doncs, dient-los quines conseqüències pot portar a determinats tipus de conductes. En un 60% dels accidents de trànsit que es produeixen a Barcelona s'hi veuen involucrats motos i ciclomotors, i en el que portem d'any han mort 15 motoristes a la ciutat. Per tal de fer front a aquesta situació, l'Ajuntament de Barcelona prepara un nou pla de seguretat viària específic per a aquest col·lectiu. Modificar la normativa que permet l'ús d'aquests vehicles amb permís de classe B, que s'obté automàticament després de 3 anys conduint un cotxe, és una de les principals demandes del consistori. I és que un 45% dels motoristes que han perdut la vida aquest 2014 circulaven amb aquest tipus de carnet. La gent que el té ja el té, i per tant la gent que el té no garanteix tampoc doncs, que tingui una formació adequada. Per tant, crec que hauríem d'incidir en la formació i, segona cosa, la pròpia revisió de l'accés en aquest carnet per aquesta via. El pla també impulsa l'augment de controls de drogues i alcoholèmia, així com més formació i conscienciació viària.